Magatzem Magazine. For every joy of the day, I'll be wiped away. For it will never ever go astray. Out of his. Doncs bé, com dèiem, ens acompanya al magatzem via telefònica la Míriam Iscla, ella és actriu. De fet, bon dia. Bon dia. No sé si tenim a la meitat de la companyia, en aquest cas, a l'altra banda del fil telefònic. Exacte, tens el 50%. 50%? Tu, eh? O sigui que tens 50% de companyia. Va, autor i director a part. Autor i director, ja no el portem enlloc, ja el deixem a casa. Ja no hi compta. Ja no, ara ja no. Ja ha fet la criatura i la criatura ja volta, no? Manem? Dic, ha fet la criatura. Ha fet la criatura i després ja nosaltres li fem conèixer, nosaltres li fem conèixer, li portem pels puestos, clar. I en definitiva el que està. Molt bé, va, una mica l'obra va d'això, no? D'aquesta, sí, de la relació maternal i filial. Exacte, són dues mares que es troben en un parc i estan mentre vigilen les seves criatures que estan jugant als gruixadors, i el que sembla doncs començar com una conversa innocent de les dues mares, cada una parlant del seu fill, doncs la cosa va agafant com un to una mica més esbojarrat i més còmic en el fons, perquè vas veient quins dos tipus de maternitat viuen aquestes dues dones, no? Darrere d'aquest títol de maternitat, com es predisposen a viure-la o com la viuen, de fet, no? Uh-huh. Una d'elles és la Maite, que és una dona que està doncs constantment reivindicant-se com a dona independent, treballadora, necessitat de relacionar-se amb gent adulta perquè amb la seva criatura no vol quedar amagada sobre aquesta figura de maternitat i a més no té una relació fàcil amb la criatura, i l'altra, que és la Lourdes, i que és una dona abnegada, totalment rendida i desapareguda darrere aquest paper de la maternitat, no? Llavors, clar, evidentment són dos extrems molt portats al límit per produir molta rialla, uh-huh, per fer molta comèdia, tot i tocar-se temes doncs que no són políticament correctes, com això, com el fet de que una mare pugui no entendre's amb el seu fill, no? O que una dona pugui desaparèixer i quedar totalment anul·lada darrere la figura maternal, no? Clar, a veure, jo ara estava intentant fer una composició de lloc, sí. Estem a l'espai d'una escena del Teatre Sirviano, El riure per riure, com ho deies, és una comèdia per riure, en la que la gent es pot fer un fart de riure, però clar, el tema que es toca, diguéssim, de fons, és això, podria no donar tant per riure, perquè, exacte, diguéssim, no sé, vosaltres personalment, perdoneu, teniu experiència, sou humanes a la vida real? No, i després de fer aquesta funció ja te queden menys. No som mares, però sí que el que es diu és molt reconeixible, perquè primer que tots hem estat o som fills d'una mare, i per tant sabem que hi ha coses, guinyos constantment a la maternitat, i després perquè moltes vegades no ens cal, sinó que només no cal ser-ho pròpiament, sinó que només observant una mica la vida doncs te'n dones compte de realment de les traces que tenen, i evidentment perquè està portat al límit, saps? I perquè això és molt extremat i va per fer comèdia, no? Vull dir que són traces que en principi poden semblar gruixudes, però que a mica es van perfilant, i vas veient, mm-hmm, que són dues dones que porten cada una motxileta forta, no? Molt bé, dieu coses que són allò tabú, per dir-ho d'alguna manera. Sí, perquè està mal vist, no?, que una mare digui que no s'entén amb el seu fill i que no s'ho passa bé sent mare. Vull dir, això és com amb un pare com que ja li pots com entendre, no?, que l'atabalin les criatures, però amb una mare sembla que no li puguin atabalar, quan li poden atabalar com a qualsevol, no? Però, escolta, ho estàs explicant molt bé, eh? Jo ara, mira, em veia a mi mateix que em passa una miqueta, eh? Jo, com que sóc home, no sé si se'm perdona més o menys, no? Perdona més, clar. Hi ha algun moment o altre? Dius, ai, mira, passaria el cap de setmana sense veure'ls, no passa res. Si una mare diu, ai, passaria el cap de setmana sense veure'ls, com pot ser? Però si és la teva criatura, com el deixaries un cap de setmana sense veure'l, no? Clar, fins i tot jo he sentit algú, que quasi bé el llençaria per la finestra, eh? Però, bé, potser no tant, eh? Però no sé si arriba a veure aquests extrems. Arribem aquí una mica més.
No, perquè clar, la canalla, com molt bé dieu vosaltres, no, i representeu en, aquesta, en aquest espectacle, doncs ho donen tot, eh? Allò, vosaltres dieu que no, no, quan els nens són petits no dorms, no descanses, no menges, no tens vida social, no tens vida de parella, no tens res per compensar. Desapareixes darrere d'aquest paper de mare, no? Realment, vull dir, i això, bueno, jo no soc mare però tinc amigues que ho són, o tinc germanes que ho són, i això ho he viscut de molt a la vora, no? El caos en el que poden arribar a entrar si passen a ser únic i exclusivament un servent d'aquest petit ésser humà, no? Que clar, però estic convençut... Ells quan vol, no té horari, no té ofici ni benefici, per tant, demana, i les mares que fan a demanda realment són esclaves, no?, la seva criatura. Clar, el rol de tieta, en el teu cas, el portes bé? Jo soc superenrotllada. Superenrotllada. I segurament que la mare de la criatura deu dir, clar, com que només les tens quan vols. Exacte, a més a més jo sé que després plego i me'n vaig cap a casa meva, la mare de tranquil·la. Això és fantàstic, no? És el millor paper del món. Molt bé, va, Red Pontiac. Això és un tipus de patata, no? És un tipus de patata. La raó, no? Em demanes que per què li diem Red Pontiac. Per què té nom de patata, l'arbre? Home, mira, doncs perquè les Red Pontiac són dos tipus de patates, s'explica durant l'obra realment, no? Que són... Les Pontiac no són les més comunes, la que fa servir tothom és la Kennebec, no? Que és sí, senyora. Aquella groguenca, no? De pell groguenca. Però la Red Pontiac és... Potser no és tan amable a la vista, té la pell més gruixuda, fa de més mal pelar, és una patata... com més difícil, no? Però els cuiners i la gent que hi entén diuen que és la millor patata, no? I aquestes dones es reivindiquen com dues raravis dins d'aquest sac de Kennebec. Hi ha dues dones molt extremes, molt al límit, però molt autèntiques també, i molt especials, no? I potser són les millors, no? Elles es consideren, sobretot la Maite considera que la Red Pontiac és la millor patata, i per tant estem grillades i tenim la pell gruixuda i som no gaire agradables de sentir per les coses que diem, però som autèntiques i això ens dona una qualitat, no? Perfecte, escolta, ara que... El títol, sobretot pel món del grill, que realment aquestes dues mares estan un pèl grillades. Ara que sereu aquí al Teatre Cervià, no? Sí. A Torelló, no sé si heu vingut alguna altra ocasió, si heu estat aquí al teatre. Jo hi he vingut moltes vegades a Torelló. Molt bé, perfecte. I he treballat moltíssimes vegades al llarg de la meva trajectòria. La Cristina no ho sé, però jo sí que hi he estat molt, moltíssim. Doncs va, faré una recomanació. No sé si saps que aquí a casa nostra, a Orís, al municipi del costat, tenim una patata amb denominació d'origen, pràcticament, que és la patata del bufet. Home, també. Sí, que hi ha mercat i tot. Quan és el temps hi ha tot un mercat dedicat, tot un mes dedicat al mercat de la patata al bufet, que és una patata, bàsicament jo penso que pot ser la competència de la Red Pontiac, i potser podríeu acabar titulant l'obra com el bufet, que és botonuda, que, escolta, fatal, saps què vull dir, mal de poc amable, però en canvi, escolta, exquisita a tots els sentits, diguéssim, gustatius. Clar, llavors hauria de parlar amb el Pere, que la primera volta que escrigui sigui la del bufet, no? Exacte, parleu-ne, perquè ja dic que escolta, si crec que tenim la versió allò autòctona de la Red Pontiac. Està molt bé, escolta, la pròpia grilladura. Sí, senyora, vaja. Sí, senyora. I en fi, un tubèrcul que l'hem recuperat els pagesos d'Orís, doncs allò, perquè ja pràcticament es havia extingit per això, perquè era difícil de parar, tenia mala ganya. Sí, sí. Com rep el públic, com està rebent el públic aquesta crítica sarcàstica? Mira, és una funció que la gent disfruta moltíssim, riu molt, si entra en l'estructura lúdica d'aquests dos personatges, que realment són molt còmics i jo penso que molt reconeixibles, i està ple, el text és meravellós perquè és molt graciós en si mateix, i els personatges, doncs, evidentment, ja els hem treballat cap a aquest sentit, no? Llavors la gent riu moltíssim, s'ho passa molt bé, hi ha moments que se li gela la rialla a la boca perquè diu, ostres, ara no sé si m'ho diu en sèrio això, no? Però és curiós perquè moltes vegades després, en alguns teatres que hem fet col·loqui després amb la gent que es queda a parlar, no? Diu, és que... Ostres, rient, que n'adones i que es diuen coses molt importants i molt bèsties, no?
i però que en el fons tothom el reconeixem, no? I clar, que ens veiem reflectits perquè no només parlen les mares, no? També aquestes dones parlen de les famílies de les que venen i de les famílies que creen elles, no? Uh-huh. I això, evidentment, doncs tots venim d'algun lloc i tots pensem en crear alguna família, algun nucli familiar, no? I això penso que la gent s'identifica i es toca en temes doncs, de les relacions de parella, de les decisions que es prenen a una determinada edat... Uh-huh. Totes aquestes coses que formen part del nostre dia a dia i per tant la gent s'hi reconeix. En el moment en què podem enriure-se'n, doncs això ens fa intel·ligents, no? Aquesta ironia i aquesta rialla sobre nosaltres mateixos penso que ens fa molt intel·ligents. No? Va, després de veure l'obra, tu creus que la gent encara té ganes de tenir fills o fa com... Tu ho has dit, eh? Dic, no en tenim ni poques ganes ara. Jo penso que més d'una mare diu, veus, jo ja ho deia, que si no podia. Ja m'ho semblava, no? Clar, doncs no només em passa a mi. De fet, moltes mares diuen que tenen un 50% de cada una, no? Que la figura de la maternitat està formada per un tant per cent de Maite i un tant per cent de Lourdes que intentes combinar al llarg de la teva existència, no? I que amb això anem tirant i no cal fer gaires barrabassades, sinó que vas buscant l'equilibri entre una i l'altra, no? Perfecte, esteu treballant conjuntament doncs, dalt de l'escenari amb l'altra part, pràcticament el 50% de la companyia, que és la Cristina Sarrià, dues actrius sí. Parlant de dones o del món de la maternitat, que això sí que és intransferible pels homes, eh? Sempre estem allò pol·lulant pel voltant. I tenim el dolor, però clar, no, la maternitat, l'experiència no la podem viure. Què tal la vostra experiència en aquest cas, doncs, com a dues actrius, parlant de... Mira, ens hem trobat, ha estat un regal trobar-nos amb la Cristina, no? Perquè realment ha sigut, jo la coneixia amb ella i ella em coneixia a mi, però no havíem treballat juntes ni teníem una relació d'amistat, ni molt menys, sinó que abans érem conegudes, no? Ens coneixíem una a l'altra i ens saludàvem, però no teníem una relació. I ara som com dos enganxifades que no se separen, no? Vull dir que realment és un dels regals que té el teatre, que fa conèixer gent molt desatent, i amb, no només professional, sinó també humà, no? I amb el Cristina, realment, i amb el Pere, doncs... trobant-nos tots tres, no? Va ser una lectura dramatitzada que es va fer el torneig de temporada alta, el 2011, i al cap d'un any doncs, ja vam presentar la funció a temporada alta també, el 2012, després vam estar fent gira, vam estar al Poliorama de Barcelona, seguim fent gira ara, és un gustasso treballar, és una funció que és un mano a mano i t'hi has de trobar molt bé per poder-lo fer i disfrutar cada nit, i realment amb la Cristina ens ho passem molt bé. Ho diem sempre a l'acabar la funció, que quin xollo aquesta feina que tenim de poder-nos-ho passar tan bé, no?, i d'haver-nos conegut. Molt bé, veiem. En Pere Riera, director i autor, ja està, no? O sigui... Ell ho ha dirigit, ell suposo que ha dit no, el que volia, i a partir d'aquí fa el paper que fan els pares, no? Sí, no, pobre, que ens truca cada vegada que fem funció. Però diu, com ha anat? I vosaltres dieu, molt bé, no? Ens estima molt a la distància, pobre, perquè treballa molt, però quan pot sí que bé, bé de bolos també, uh-huh. I que llavors ja és el que et se'n diu padre, perquè llavors ja és la família complert, no? I és el pare de les nostres criatures, evidentment, i de nosaltres mateixes en aquesta funció, i treballar amb el Pere és un regal, no?, perquè no només com a dramaturg, que per mi té un talent excepcional, sinó que a més és, com a director, és una persona que estima molt les actrius, estima molt el fet actoral, el respecta moltíssim, i això sempre fa doncs, que puguis aportar, i que ell, tot i saber molt bé el que vol, et deixa aportar, i per tant creixem tots moltíssim a dalt d'un escenari quan tenim una bona direcció, no? Perfecte, crec que compagineu, si més no tu, la gira que està fent per Catalunya amb Red Pontiac, amb algun altre treball també teatral? Sí, fins ara he estat fent també la gira de Barcelona, que ha estat un espectacle bomba, no?, durant un any a Barcelona i a Catalunya, perquè hem fet molta gira. Vam estar a Vic, que em sembla que és el més a prop que hem vingut per aquí, per la comarca, i a l'Atlàntida, perquè és un muntatge doncs, de 8 personatges i hi ha d'una envergadura important, es va fer el Teatre Nacional, després s'ha fet el Teatre Goya. Finalment no vam doncs, finiquitar el 23 de març al Teatre de Girona,
i ara doncs ja com a mínim faig més la gira de la patata que li diem i després doncs estic fent uns assajos per fer el Zoo de Vidre al Teatre Goya amb la direcció del Josep Maria Pou. Perfecte, doncs va, això, que els projectes que no faltin. I, no, per favor, i, època, com que quan ho dius, dius per favor que... Sí, no, no, és clar, que es toquen fusta, ferro, el que convingui, no? Sí, tot molt closca, jo. ja per acabant, Míriam, què diries a la gent perquè aquest divendres vingui al Teatre Sirviano? Home, jo em sembla que si tenen ganes la gent doncs, de passar una hora i deu, que és trepitant perquè se't passa com una bufarada, la gent diu, però és que em demanaries que no callessin aquestes dues, no? Vull dir, penso que és una hora i deu de divertiment, si només es vol somriure o riure, això ho té assegurat la persona que vulgui venir, i després jo penso que s'obren moltes portes a seguir conversant, no? I a tenir temes de conversa, no només de la maternitat, sinó de molts temes que es parlen en l'obra, i que penso que això, al cap i la fi, fem teatre per això, no? Perquè hi ha línies de pensament i que la gent pensi, i que no només sigui una rialla que quedi allà sentada a la butaca, sinó que després se'n pugui posar a casa i que tingui temes i que això ens faci créixer també, no? Per de riure ens fa créixer molt i pensar també, no? Perfecte, doncs va, al Teatre Sirviano aquest divendres, aquest Red Pontiac amb la Míriam Iscla i també la Cristina Cervià, i jo t'haig de dir una cosa, t'haig de confessar una cosa, no hauria de fer-ho perquè no hauria de parlar d'un mateix a la ràdio, però jo no podré venir. No em diguis. No, perquè tinc que... Ui, tinc criatures, saps què vull dir? Home, clar, això ara ens queden 6 bolos, els diuen alguns dels bolos que ens queden. Jo ara és més fàcil que ens trobem en un parc que no pas al teatre. O sigui que ets un d'aquests que va sí, a tots els gruixadors. Sí, senyora. Doncs t'aniria molt bé de venir per treure't una bona catarsi de sobre. Doncs va, escolta, disfruteu molt de l'espectacle. Jo espero que t'arribin bones crítiques. Sí, no, ja han arribat les bones crítiques. Recomana-la perquè hi ha gent que sí que s'ho posarà molt. Farem l'esforç, perquè dic, estem en aquesta dinàmica. Es pot fer del tot, quan tens criatura, per fer moltes coses, menys anar a teatre al vespre. Exacte. Entre d'altres coses. Molt bé. Escolta, moltíssimes gràcies, un plaer, que hi tingueu molta sort, i això, quan vingueu, aquest divendres, si no teniu temps, després de cara cap a la tardor, al mig de setembre, octubre, crec que és... Exacte, baixeu a provar les patates del bufet, que a Orís, escolta, fantàstiques. Va, doncs ens veiem. Moltes gràcies per atendre els micròfons de Ràdio 9. Que vagi bé. Adéu, bon dia. Adéu.